Estem molt satisfets perquè estem a punt d'acabar les obres d'urbanització de Can Corbera. Una urbanització que només hi falten alguns retocs, les connexions de serveis, i per tant els veïns ja poden gaudir d'una urbanització sense que fins ara teníem pols a l'estiu i fang a l'hivern. I estem satisfets perquè aquest procés ens ha permès desencallar una situació de molts anys gràcies al canvi de sistema que vam fer i que ho passés a liderar l'Ajuntament, i també ha comportat un estalvi pels propietaris de l'urbanització, un estalvi pel canvi de sistema i per les quotes d'urbanització que han hagut de pagar.